Continua el rastreig per trobar els dos desapareguts al riu Urumea, al País Basc, mentre a Santander han pogut ser rescatades les 150 persones que havien quedat aïllades per les nevades. L'oratge tendeix a millorar, encara que s'espera un nou empitjorament per al cap de setmana. Les carreteres valencianes experimenten una important millora amb l'entrada en funcionament avui de l'autovia de l'Eliana. Demà s'inaugurarà un nou tram de la circunvalació de València de 12 quilòmetres de llargària. Els experts de l'Armada trauen del port d'Altea un torpede alemany de l'època nazi. La bomba havia sigut descoberta dissabte passat per un submarí que passeja turistes en la Costa Blanca. La revolta popular contra Saddam Hussein arriba ja als carrers de Bagdad, on es lliuren violents combats en un clima de fam i desesperació. Mentrestant, les tropes nord-americanes han penetrat 100 quilòmetres més en el territori iraquià. Estes i altres notícies en l'última edició del Notícies 9 al voltant de les 12:30. Els esperem.